No ens enganyarem, jo crec que és important no treure-li mèrit a la victòria d'ahir. Crec que avui és un dia, que de fet ho hem parlat amb Estafa, és un dia important per també deixar-les estar elles amb aquest mood d'haver passat ronda, d'haver-se plantat ara en una final, i crec que també és important respectar aquest espai. Llavors avui crec que posem una mica feina de Cacereño, no tant en la part de Coco, sinó sí que en la part de camp, perquè crec que el partit d'ahir va ser molt exigent físicament, molt, hi va haver jugadores que van acumular molts minuts. Crec que la part psicològica és la que compensa i és la que dius amb això sí que anem a fer, però ens deixem tota la part tàctica i de més càrrega per demà, perquè si no, no arribarem com volem a dir. És curiós perquè l'any de primera ref del descens, Cacereño, aquell partit per mi marca una mica el descens de l'equip a la segona volta. Era un partit que vam empatar, que després ens xiulen un penal, que ho era, i que aquell partit ens condemna una mica ja cap a baix en el que quedava o el que restava de temporada. Em sembla un partit molt important i que gairebé val 6 punts més que 3. Llavors, no vull dir que sigui una final, però òbviament és un partit molt important ara amb un rival que s'ha ficat allà directe i que a més està marcant el descens. Segur que condiciona, però sí que és veritat que jo crec que, i això els hi vull dir a jugadores, crec que hem de tenir memòria, crec que elles van ser molt superiors a nosaltres la primera part del partit d'aquí a casa i elles també venien de viatge de Càceres cap aquí, així que no hi ha excusa. Nosaltres ara tenim 3 dies reals per recuperar-nos 100%, per recuperar jugadores, cames, sensacions, que aquestes són bones, i presentar-nos diumenge sense excuses a competir, perquè real que aquell partit de diumenge per mi seria com el colofón, com la guinda final a 2 setmanes molt bones de competició. No sé si és el millor moment, però és veritat que crec que físicament ara estem amb més punts que fa 4 setmanes i que moralment el fet d'anar puntuant, que era una cosa que estàvem dient, que costa molt quan et fan gol refer-te perquè et tornen com els fantasmes. Crec que ara estàs en un moment en què l'equip sap i és conscient que si estan bé, ara mateix poden guanyar qualsevol. Estic d'acord, però enganya Cacereño. Cacereño ve de remuntar un partit contra el Real Madrid amb una jugadora menys, té jugadores que són molt físiques, té un estil de joc que ja ho vam veure aquí, que se'ns va atascar i ens va costar moltíssim, o sigui que crec que ara l'equip ha de tornar a fer aquesta passa endavant que estem dient que estem fent en defensiu, l'ha de posar al 200% diumenge, perquè és un equip que té molta arribada, és un equip que molt perillós en accions d'AVP i crec que ens haurem d'esforçar de valent per no encaixar i sobretot per mantenir aquesta dinàmica, perquè el que ja hem vist és que quan l'equip no encaixa acaba fent gol. Sí, crec que és el que està canviant, crec que és on l'equip està creixent més. Crec que ja érem un equip que feia molts gols i que el proposava i que... Sí, crec que en pilota sí, estem sent més pràctiques en sortida de pilota potser, però al final el que està canviant és que en defensiu el rival li està costant fer-nos mal i això al final una que canvia mentalment el rival perquè no et genera 200 ocasions en la primera part i 2 a tu també et comença a donar força per després generar més.